Benvinguts a What the Food. Avui parlarem de bolets. Moixernons, camagrocs, fredolics, trompeta de l'amor... Com si no tinguéssim prou bolets amb noms raríssims a Catalunya, en portem més de fora. Has vist quins bolets? Fan molt bona cara, oi? Amb aquest barret marró tan carnós. El peu blanc que deu fer goig de tallar i aquesta forma tan... A tu també t'estan agafant ganes d'anar a collir bolets? Doncs ja pots matinar, ja, perquè es tracten de bolets shiitake, procedents de la Xina i es troben a 11.000 quilòmetres. És a dir, que si volies anar avui a recollir shiitakes, haguessis hagut de matinar i agafar el cotxe a les 6 del matí de fa 5 dies. A més, pensa també en els 11.000 quilòmetres de tornada, 5 dies més. Se m'han passat les ganes d'anar a collir shiitakes. El bolet shiitake, que és aquest que tenim sobre la taula, sembla que tingui un nom molt exòtic, però realment no ho és tant. Shiitake vol dir en japonès fong del castanopsis, que és l'arbre on creix aquest bolet. Això vol dir, sí, que en matèria de naming els orientals no són els millors, però sí que són superbons cercant aliments amb moltes propietats nutricionals i també medicinals. Si tinc un mòbil a la mà és perquè estic mirant a Instagram que diuen que són superaliments. Vull saber què en pensa la nostra nutricionista, Georgina Hernando. Vols saber què en penso del que diu internet? Sí, Vols saber tant. què en penso? Clar. Sí? Mira, això és el que penso del que diu internet. O sigui, que no tenen tantes propietats com he llegit jo a Instagram? No, el que passa que és un aliment que ve d'Orient i llavors, clar, té un toc una mica com que és més sa, més exòtic. És a dir, els nutrients que conté sí que poden tenir aquestes propietats a nivell del sistema, però no són propietats úniques i exclusives d'aquest únic bolet. Ah, no? I quins altres aliments poden tenir aquestes propietats? Qualsevol bolet. Per exemple? El rovelló. El rovelló ens aporta proteïna, ens aporta hidrat de carboni, ens aporta una mica de fibra i molta aigua, igual que el shiitake. Per exemple, hi ha diferència en el sabor, però això depèn una mica de la zona geogràfica on s'hagi cultivat aquest bolet o de la terra on ha crescut. I jo crec que ha arribat el moment, si et sembla, Georgina, de fer el qüestionari per comparar el producte de proximitat i el superaliment. El shiitake té ferro i el rovelló. Sí, molt més. El shiitake també és molt ric en vitamina C. Què dius del rovelló? Que també. El shiitake és molt baix en calories. El rovelló? Sí. El shiitake és molt ric en antioxidants. El rovelló? També. Sabeu què és el shiitake? Shiitake. No la... Maitake, shiitake, maitake. Us dono una pista. ¿Japonés? No, shiitake, no. Shiitake. Es un plato japonés también. O ¿De alguna qué? cosa así. Puede ser de pescado. Es un hongo que la verdad es que tiene bastantes propiedades medicinales. Bon dia. Hola, bon dia. Hem vingut aquí al millor lloc potser de Catalunya per trobar bolets que no siguin els boscos, que és bolets petrals al Mercat de la Boqueria. I estem buscant rovellons, que veig que els tens aquí estupendos. Són aquests, no? Explica'ns una mica d'on venen. Doncs bueno, aquí estem al bosc de la Boqueria. Com tu has dit, aquí no fa falta que plogui, aquí el bolet mai falla. I avui precisament tenim un dels millors rovellons que hi ha. És aquest rovelló que podem veure més aviat verdós, que la gent quan ho veu no és el rovelló que faci més bona cara, però aquest és el rovelló de sang vermella, que és el rovelló que millor sabor té. No és el que té millor aspecte, però sí que és el rovelló amb millor sabor en boca. Perquè hi ha molts bolets. Explica'ns una mica totes aquestes coses que ens entren pels ulls. Si vols alguna altra opció de bosc, tenim el camagroc, també català, del Berguedà, que és un molt bon bolet, no té gaire cost, però de sabor és extraordinari, perquè et facis un risotto, una truiteta, un ou remenat. També tenim rossinyol, que és de la mateixa família del camagroc, però aquest ja té més cost, molt bo, tant per fer com amb peix, com amb carn, un arrosset, el que us doni la gana. I trobes que el bolet ha tingut com un boom? O sigui, que cada cop som més consumidors de bolets, que cada cop ens agraden més, que hi ha més cultura o no? I tant. Trobo que a Catalunya la cultura del bolet
està amb el top 3 de la cultura en general. Diguem un exemple clar. Quan es comença a rumorejar que hi ha rovelló, et puc parlar que es formen caravanes a l'autovia de Berga per anar-ne a buscar. Total. No es formen caravanes per anar a ballar sardanes. O sigui, el bosc, si algú no vol, és gent. I la gent ho cull tot. I després al cotxe hi ha el típic enteradillo, no, esto es malo, esto es bueno. I llavors, pues, ho tiren allà. I a mi això em fa pena. Tots els bolets bons tenen un germà bessó que és dolent. El rovelló té el seu germà bessó, que és el rovelló aquest que fa llet blanca. Jo quan ja tinc un dubte d'aquell rovelló, llavors el que li faig és com amb la ungla una mossegadeta. Si veig jo que sangra blanc, allà es queda. Quin diries de tots els bolets que tens que és el més popular entre els clients? El que es ven més quilos i el que és més popular és el rovelló. Però quan ja el públic és més especialitzat, cep i ou de reig. Com que cep n'hi sol haver regularment, és bo, però clar, l'ou de reig, que només n'hi ha de tant en tant, és el que provoca locura. És el que rebo més trucades per saber si hi ha ou de reig, cada dia. Sí? Encara que no sigui temporada, és igual. La gent truca, hòstia, no hi ha ou de reig? No, no. Jo ara marxo, però abans agafaré uns bolets per cuinar a casa. Què em tant. recomanaries per fer un revolt de bolets així ben complet? Mira, amb ou, si vols que tingui cos, el rossinyol l'aconsellem molt. Molt bé. Perquè el rossinyol el salteges al punt, no fa falta sobrecuinar-lo, el salteges al punt, i funciona molt bé amb un ou potxer, per exemple. Ideal. Si fem una comparativa de preus, trobem que el rovelló té un preu d'uns 20 euros al quilo en temporada, perquè a principis de temporada pot ser bastant més car. És un bolet, com tots els bolets, realment, el preu del qual fluctua molt depenent si estan o no estan en temporada. El shiitake, per la seva banda, costa entre 8 i 9 euros al quilo, depenent de l'establiment. Això passa perquè el shiitake és un bolet que en diem de cultiu, és a dir, que aquest d'aquí probablement no ve de Japó, sinó que es cultiva al nostre país. Quin triar? Nosaltres a What the Food ho tenim molt clar i sempre apostem pel producte de proximitat i català. Has vist quants bolets? Quina bona cara que fan, oi? Amb els seus barrets, els seus peus... Doncs sabies que els bolets... són gratis? Sí, però és que a més n'hi ha molts, eh? Mira, tot ple. Per tot arreu creixen, no sé, com bolets. Ostres, a tu també t'estan agafant ganes d'anar a collir bolets? Posar-te les xiruques, agafar el teu cistell de vímet, llegar el teu bastó de caminar i endinsar-te quilòmetres i quilòmetres al bosc, ben d'hora, trenc d'alba... Perquè potser no trobes res, o t'ataca amb llop, Estic pensant que també es pot anar a comprar-los al mercat, eh? I de pas fas el vermut. Sí, no és mal pla.